Senyor avui a la nostra ciutat dels Sants Sant Pere, Sant Cristòfor i Sant Valentí, ens apleguem un any més per celebrar aquesta festa de la ciutat i ho fem amb aquesta celebració solemne. Sigueu tots bons, repeteixo, molt benvinguts. Beneiré el Senyor en tot moment, tindré sempre als llavis la seva lloança. La meva ànima es gloria en el Senyor, se n'alegraran els humils quan ho sentin. El Senyor m'ha escoltat, res no m'espanta. El Senyor m'ha escoltat, res no m'espanta. Tots a mi glorifiqueu el Senyor, exalcem plegats el seu nom. He demanat al Senyor que em guiés, ell m'ha escoltat, res no m'espanta. El Senyor m'ha escoltat, res no m'espanta. Al seu vers ell la mirada us omplirà de llum i no haureu de baixar els ulls avergonyits quan els pobres invoquen el Senyor, els escolta. Si heu de sofrir pel fet de ser justos, feliços de vosaltres. No us ha de fer por ni us ha d'espantar allò que espantaria la gent. És el Crist, el Senyor, el qui nosaltres hem de reverenciar de tot cor. Estigueu sempre a punt per donar una resposta a tothom qui us demani la raó de l'esperança que teniu. Però feu-vos serenament i amb respecte. Guardeu net amb la vostra consciència. Així, els que critiquen la vostra bona conducta de cristians s'hauran d'avergonyir d'haver-ne parlat. Si és voler de Déu, val més sofrir per haver obrat bé que per haver obrat malament. Paraula de Déu. L'agrupació ACERC, que arriba ja als 60 anys. Sou institucions arrelades i doncs que formeu part des de fa molts anys, com veieu, per servir Terrassa en aquests propers anys. Permeteu-me una reflexió. El papa Francesc fa poc
Afirmava la necessitat de tenir, deia ell, és el seu estil, polítics de raça. Ja havia afirmat l'any passat que la política és l'art de l'encontre, que es viu acollint.
Fantàstic! Amb aquesta lectura del manifest, la traca i aquests dos pilars d'obertura del Ball de Plaça donem inici a aquest Ball de Plaça 2023. Un fort aplaudiment, sisplau.
Pronto. Fort aplaudiment pel Drac de Terrassa, magnífic aquest ball. Tot seguit entrarà a plaça l'Àliga, que ens farà el ball del Ball de l'Àliga. Abans per això volem llegir unes paraules que ens han demanat. Enguany l'Àliga de Terrassa vol homenatjar amb el seu ball del centre esplai de Canaurell ciutat. Per això convidem a ballar a totes les persones, infants, joves i adults que sou avui aquí a plaça amb nosaltres, que compartiu els valors de l'esplai i de l'Àliga
que no són altres que la llibertat envers l'opressor, el respecte a la diversitat envers la discriminació, la solidaritat envers l'individualisme, la plena igualtat envers el masclisme, la inclusió envers l'exclusió, el diàleg envers l'agressió i l'amor